el que volem des del govern i a qualsevol comunitat és que hi hagi el màxim equilibri entre els dos tipus de llicències. I en aquests moments creiem que a les Illes Balears, en aquest sentit, sí que s'acompleix aquest requisit de l'equilibri. I en tot cas, si a partir d'ara, i així s'aprova avui en el Consell de Ministres aquesta normativa sobre la regulació de les VTCs, el que ha d'existir sempre, entenem, és molt de diàleg amb tot el sector.